I ara començaríem el ple ordinari. Senyor secretari. Senyor secretari. Intervencions? Sí, senyor Lladrà. La comissió se va corregir, no se va comentar. S'ha de corregir. La comissió se va acordar precisament ja dues actes que això sí que se va fer. Passar l'acte anterioritat per si havia d'aquesta correcció, a la comissió se va decidir fer aquestes correccions perquè ja pogués arribar a plenari corregit. Jo m'imagino que la secretària en aquell moment, que era la senyora Bel Febrer, correcte, la senyora Bel Fuster, supos que va prendre nota perquè se feia la correcció de l'acte. Mostra-li, Joan, si vols. Molt fàcil. Senyor Llà. Sí, no, jo m'imagino que aquest error perquè van fer la comissió tard que veníem a veure això, però jo supos que és prou simple si feim la comissió els dilluns, quan ho vam fer ho mos passareu ja corregida, no? Si a més hi va haver el fet que la secretària de la comissió o que el secretari aquest divendres no hi fos i possiblement hi ha hagut aquest impàs. Però si poden seguir el ritme aquest que tenien les actes per la comissió aniria molt bé perquè així ja els poden pujar a plenari ratificades. Amb aquestes correccions, vots a favor de la proposta de l'acte, vots en contra, abstencions. Següent punt.